L'Arxiu Municipal acabarà aquest any amb 85.000 documents digitalitzats. Una part de la feina s'està fent aquests dies de la mà de la Diputació amb un escàner especial que permet treballar amb documents de grans dimensions. I el que estem fent és un projecte juntament amb la Diputació per fer els cadastres agraris, uns llibres de millorament que tenim, que era quan es mesuraven i es declarava quines eren les mesures dels diferents camps. En aquests moments tenim escanejat, digitalitzat fins a 85.000 documents, que són una quantitat realment apreciable, i el que volem al final d'aquest projecte serà publicar en la pàgina web tots els nostres descobriments de manera que podem democratitzar i posar a l'abast del conjunt de ciutadans i ciutadanes la nostra història i els documents d'aquesta Cambra dels Tresors, que són els arxius municipals. A banda de la digitalització, el projecte per preservar i democratitzar l'accés als fons documentals també implica la restauració de documents. Prioritzem el conjunt de documents que per la seva naturalesa siguin més singulars i alhora tinguin més patologies associades, o sigui, que estiguin fets més malbé i que s'hagin, per tant, de restaurar i conservar de forma adequada. Aquest any, per exemple, hem restaurat el conjunt de plànols que incorporava l'expedient del sector oest de l'urbanització del Poble Roca, per exemple, de l'any 57, que estava en un paper àcid molt feble, molt dèbil. El que hem fet és laminar-ho per darrere per tal de conservar la seva integritat. Aquests mapes formen part dels 55 documents que s'han pogut restaurar des de 2007, any en què es va posar en marxa el projecte.